I 20 minuts, seguim en directe al Som Aquí de Canal Terrassa Vallès i mireu quin cava. Mireu quin cava. Joaquim Illa, què tal, com estàs? Bona tarda. Molt bé, moltes gràcies. Tura d'Arnau. Tura d'Arnau. Tura d'Arnau. Ai, sí, sí. Com ho he llegit jo. Tura, ah, tura. Clar, clar, per la... Tura. Per la Montserrat Tura, suposo. Sí, sí. Suposo, suposo. Sí, sí. Molt bé, escolta, tenim un cava boníssim, fresquet, a més. Sí, sí. He de donar fe, perquè, clar, vens del carrer i fa fred, sí, vulguis que no. Sí. I què ens pots explicar d'aquest cava, del celler del cava? Bé, és un cava que ens fa molta il·lusió presentar-lo, perquè el vàrem estar provant l'any passat. L'any passat vàrem estar... És un cava, tots els programes que i totes les d'allò, les idees que puguin sortir, mm-hmm, amb el món del vi sempre són molt lentes. Vull dir, un any per l'altre, dos anys, tres anys... No, el temps... Van un ritme lent. Sí, exacte. És un altre tempo. Aleshores, aquest va ser un cava que l'any passat vàrem iniciar, el portàvem de cap ja feia dos anys, uh-huh, i llavors en el tercer any, que va ser l'any passat, el 2013 el vàrem iniciar, i li vam donar, diguéssim, un acabat. Uh-huh. Un acabat ja, diguéssim, de cara al públic. Aleshores, és un cava que ha estat, diguéssim, una llarga successió d'allò, de buscar exactament i trobar el que buscàvem. Aquest és un cava pensat per el que és el cava que acompanya àpats. Uh-huh. O sigui, per postres, no, no, eh? Si fora postres. Per postres. Per àpats. No el recomano. Per àpats, sí. Per àpat és extraordinari. Però per àpats... Contundents. Molt bé. Contundents. O sigui, si tu fas, per exemple, doncs, marisc, salat, sí, pernil, porc... Caram. Sí, però no t'ho dic, no t'ho dic, no t'ho dic. No, no, és que... Ara m'està a punt d'aixecar, jo, ja. De la manera que ho he dit, però ja m'has entès. Mm. Vull dir que qualsevol tipus de menjar que ens pugui, diguem-ne, donar aquest toc, diguéssim, que necessitem, salivar i posar-hi alguna cosa fresca, i algú, és molt sec. Uh-huh. L'altre dia vaig estar buscant la paraula sec perquè no m'agrada. La paraula sec... És molt seca. Sí, és molt seca. És molt seca. I saps com, sí, és com es diu en català, també com? Una paraula que dius? Es diu secardí. Ah, mira. Sí. Sí, sí, sí. Em va agradar més... Sona com més carinyós, sí, no? És més carinyós, exacte, sí, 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 i més bonic. Secardí. Secardí. Molt bé. És un cava secardí. Però alerta, perquè deies amb marís, sardines, brasa, carns a la brasa, pernil, sí, del bo... Sí. Clar, això és un senyor dinar, però després de postres no podria acompanyar, també? No podria seguir? Perquè llavors varia... Jo no ho faria, jo sí, no ho faria. Si tu fas aquest cava per dinar i després de postres esculls un altre cava... És que no? Saps què et dic, estimat Oriol? Que quan has fet un bon àpat, postres... Ja. Yeah. No cal. Quan estàs a rebentar, que ja no pots més... Què vols posar-hi més? Ja no pots posar més. De fet... Llavors tens una mala tarda o una mala nit? No, val més acabar, doncs, amb el que has acabat. Home, o sigui... perdona que insisteixi, però depèn dels postres. Els postres són una altra gana. No. El postre l'hem de fer quan ens dediquem a fer postre. Ah, o sigui, ja, per exemple, jo tinc un amic meu que d'allò que es dedica a fer postres, uh-huh, i llavors té un restaurant de postre. Sí. I llavors vas en el restaurant i el primer plat ja són postres, segon plat postres, tercer plat postres. O sigui que acabes... Empostrat. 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 Però no t'hi posarà cap tipus, diguéssim, de menjar, doncs, que entenem per dir. O sigui, el del postre, de veritat t'ho dic, moltes vegades sobra. El postre, uh-huh, no ve res més de quan els àpats eren molt frugals, que era, només hi havia pa, una mica de pa, tomàquet, i res, una mica de tall, i aleshores et donaven postre. Yeah. Era la torna. Però avui dia no té sentit. No, amb això tens raó, perquè a vegades ja quan estàs al segon dius, uf, em reservo pel postre. Exacte. Això no gaudeixes del segon, que és el fort, diguéssim. Exacte, exactament. Clar, clar. Per això dic que aquest cava sí, està bé, però vull dir, per postre jo no li faria. Molt no bé. Faria. Per tant, per un àpat de consistent, diguéssim, i sense postre ja, eh? El postre, diguéssim, que seria el cava, diguem-ho així. O fes un bon berenar a la tarda. Clar, fes un bon berenar. Exacte, ja està. Això cadascú que faci com vulgui. Per cert, sí, l'olor de fruits secs. Sí. L'olor és pastilleria, o sigui, com si fos un pastís, però, diguem-ne, és... És té olor de vi blanc. Ja el tenim aquí, el postre, ja el tenim. De vi blanc. Sí, bueno, però no és... No, d'acord. No, és secardí. Secardí. I aquest color groc pàl·lid. Sí. Això vol dir que el vi que ens ha fet el Manel, que ens el va fer el Manel, uh-huh, és un vi doncs, que ha triat amb molt de carinyo, molt de compte, i aleshores hi posa doncs, uns ferments, unes mares,
i estan amb d'allò en contacte quasi bé 2 anys i mig llargs. O sigui que ara l'hem tret, l'hem posat a la venda, i fixa't bé que hi hem posat i hem fet un afegitó a la banda esquerra. Sí. És molt important aquell rodolet petit. Que tens, senyor. Sí, sí, aquest rodolet petit que veieu aquí, veus que, sí, que diuen aquí? Això t'ho volia preguntar. Pas sucre. Això t'ho volia preguntar. Important. Què és això del pas sucre? Pas sucre volem dir que no n'hi posem, senzillament. O sigui, si parlem d'un cava sacardí, perdona que... No, no, està bé, està bé. Que faci servir aquesta paraula tantes vegades. Però identifica, diguéssim, d'alguna manera aquest cava amb el... Entesos. Aleshores no hi posem sucre. Amb el pas sucre. No hi posem sucre. I ho fem constar perquè, és clar, verdaderament, vull dir, tots en porten, poc o molt... O sigui, vol dir que no pas. Aquest no pas. Que no pas. No pas. No pas sucre. És el pas que, bueno, és el pas francès, que vull dir que el fem servir molts catalans, el que acaba d'aquest. Aleshores, no porta sucre. Ja, és... I n'hi ha molts de caves així, que no utilitzin no, sucre? No, molt pocs, molt pocs. Que jo sàpiga, es podrem comptar amb els dits d'una mà. O sigui, no, de veritat. Tots els caves, tots, porten una part important de sucre. I a més, i a menys. Normalment, el cava, diguéssim, es fa... Té, gràcies. Es fa sempre pensant, vull dir, doncs, en què afalagui el paladar, no? I serveixi per tot. Però un cava que serveixi per tot, vull dir, doncs, llavors ha de portar sucre forçosament. Joaquim, jo no hi entenc massa, ja saps, per això portem a tu, sí, o el Germán, o sí, el Pedro. Els de casa. Però sí que, els de casa, els del celler del cava... Però sí que veig certa semblança per l'explicació que em donaves al vi blanc. Exacte. Sí, sí, és que el cava, en definitiva, no és res més que un vi blanc que hi han afegit estrelles, vull dir, siguem una miqueta, doncs... Clar, és un vi blanc deluxe, diguem. Exacte, exactament. Gràcies a que es va descobrir aquesta tècnica de poder-hi posar, doncs, ferments, i aleshores aquests ferments són les mares, que en diem, i fan... Per això es posa amb aquest vidre tan gruixut, perquè llavors, si no, rebentaria, vull dir... Això els hi passava amb Don Perignon i companyia, a França, no sé si ho has visitat mai, doncs hi ha com uns regrols, que les ampolles que es trencaven, sí, que se'ls hi trencaven, és perquè en aquell moment no hi havia vidre tan gruixut com ara, doncs aleshores els monjos aprofitaven, lògicament, el cava del regrol. No, no es perdia, No. I els hi tontos, Exacte. Escolta, has marcat això del pa sucre i, a més, si us hi fixeu, aquí l'etiqueta posa reserva. Sí, això volem dir que té més de 9 mesos, que és l'obligatori de la llei. Quan passa, diguéssim, de 24 mesos, llavors ja pots posar la paraula reserva. Està timbrat, Entesos, sí, ho fem per justificar una mica també el preu, perquè, és clar, un cava que estigui a la cava 9 mesos no pot valdre igual que un cava que n'està 24, això és de sentit comú. Tura d'Arnau, aquest és el cava que avui sortegem en el Facebook del programa. Saps quanta gent ha participat? No, si no m'ho dius, no. Ho has vist? No, ho he vist. Digues el número 1. És el número 1. No sé, igual estem a 55 o 60. T'has quedat curt. Sí? 92 persones. Ui! Molt curt has quedat, 92 persones que participen i que volen, mira, veus, tota aquesta gentada, volen participar d'aquesta ampolla de cava que sortejarem ara tot seguit. I ara sí, ara Romí et ve un número de l'1 al 92, Joaquim, que per cert ja sabeu que podeu anar al celler del cava, al carrer Galileu 238, on trobareu el Joaquim, el Pedro, el Germán... Ara s'ha posat amb un compromís, perquè està clar, vull dir, el que sé, quin número... Vols que el digui algú altre? Mira... Sí, ja... per exemple... Avui... Anna, vine, Anna. Avui que tenim l'Anna... Vine. A més, és molt més maca, o què? Home, això donarà xer... Agafa el pla... Aquí, agafeu-lo en primer plano, l'Anna. Agafeu un primer plano, que li agradarà molt, que li farà molta gràcia. Molta, que sí? Molta. Sí, la càmera. No m'ho passava tan bé. Sí, estàs disfrutant molt ara mateix, oi? Sí, digues el nom de color i tot. T'he posat... No, perquè l'ha maquillat, abans d'entrar l'ha maquillat, això. De l'1 al 92. El 3. El 3. M'està mirant amb una cara de... Em mataré? No, el 3, de l'1 al 92? El 3. El 3, vale. No. D'acord, gràcies. Jo també t'estimo molt. És tan bo aquest com un altre. Doncs va, atenció... El número 3 és la Glòria... Gràcies per no fer-me buscar, perquè, déu-n'hi-do, la Glòria Sallés, que, evidentment, havien de signar amb celler del cava. Glòria, felicitats, s'endús aquesta ampolla de cava, que podràs disfrutar a casa teva, i la podràs recollir al carrer Galileu 238, al celler del cava. Mira, això t'ho regalo per tu, perquè vegis tota la gent que ha participat. Sí, efectivament, és molt interessant per nosaltres. Clar, clar. Perquè veiem que, verdaderament, vull dir, això funciona. Tota la gent... Home, clar, tota la gentada que tens aquí... Tots...
tots els fans, clar que sí. Per cert, a banda d'un bon àpat, d'una bona companyia, cal una bona música, no?, per acompanyar aquest cava. Bé, aquesta és una idea que tu em vas donar fa temps enrere i penso que val molt la pena, perquè es pot... Sí, sí, no facis cara d'allò. Crec que val la pena de que en cada cava crec que és bo que hi hagi doncs, una musiqueta, una melodia que l'identifiqui. Per què? Doncs perquè el propi temps de saborejar un cava d'aquest estil, us recomanem que hi poseu aquella música que nosaltres, d'alguna forma, ens ha semblat adient. Home, aquest és un fragment de la pel·lícula Amadeus. Exacte. I aquí és on està intentant arranjar... Ah, això és la presentació la composició del Salieri. Sí. I l'improvisa sobre la marxa, no? Doncs... Aquesta. Okay. Escolteu. Sí. Fantàstic. I el Salieri amb aquella cara de... Amb aquella cara de mapa, o sigui, no... Cara de pòquer. Sí, està aquí que no sap on posar-se. Doncs amb aquesta música, per exemple, podria... Música, no amb el fragment de la pel·lícula, sinó amb la música, No, i el fragment també és deliciós, Vull dir, és un d'aquests fragments que recordes perquè verdaderament... Molt bé. Molt fantàstic. Bé, doncs Joaquim. Doncs sí, us agrairia molt que d'això, que amb aquesta ampolla de Tura d'Arnau, i penséssiu, penseu, doncs, que pot ser aquesta música. Clar que sí. Per cert, el seu nom exacte no... De què? De la música. De la música... Bueno, és de Mozart. És de Mozart. És d'un disc que va treure... Bueno, però és de Mozart o de Salieri? Sempre m'ha quedat aquest dubte. Clar, no? Bueno, de fet, la pel·lícula hi ha molta novel·la, també, per descomptat. No sé. Jo la conec des de fa molts anys, aquesta és una música que la conec i m'ha agradat sempre, i estava tocat amb trompa, saps? Amb trompa. I deia, per això deia els amics trompa, una cosa raríssima, no? Deia la busqué. ara per associació d'idees has pensat una altra cosa. Sí, ràpidament. Joaquim, deixem-ho aquí que si no ens esmararem. Ens anarem cap a la... Joaquim, moltíssimes gràcies. Aneu al senyor Alcala, que us ho passeu així de bé. Al carrer Galileu. Gràcies per tots aquests Només faltaria. Amics gràcies, i amigues. Evidentment, gràcies a tots els que heu participat al Facebook. Anem al Facebook, precisament, al Facebook del programa, facebook.com/somaquí. Aquí, com vols que continuï? Ara jo tinc la trompa al cap. Va, que tenim moltes coses a comentar del Facebook. Tenim moltes coses a sortejar, com per exemple, aviam, tenim...